Hola, nins i nines! Avui som aquí per cantar-vos una cançó. Una cançó d'un personatge molt especial, que segur que coneixeu, perquè ara estem en temps de Corema i només surt en aquests moments. Meat, si sabeu qui és? Sí, la Jaya Corema! La veig la Jaya Corema, que té moltes cames i cada setmana n'hi llevam una. Que sí? I doncs ara cantarem una cançó un poc diferent a la que ja coneixeu. Sí? Anem a per ella. Un, dos, tres. Jaya Corema, ai que no pot caminar. Té moltes cames i s'entrebanca. Entre tot l'han d'ajudar. I n'hi llevarem una. I n'hi llevarem una perquè pugui caminar. Xa. Espero que vos hagi agradat. Mua!